El Palau de la Generalitat ha acollit la presa de possessió dels nous membres de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Immaculada Cerdà, Josep Martínez, Carme Miquel, Joan Francesc Mira, Brauli Montoya, Joan Rafael Ramos i Abelard Saragossà. A l'acte ha assistit el president de la Generalitat, Ximo Puig, on ha defensat la importància d'un major ús social del valencià. Que la recuperació de l'ús del valencià augmente en tots els àmbits de la nostra societat i que la manipulació interessada de la nostra llengua no siga mai més motiu de discòrdia entre els valencians. D'altra banda, Puig també ha reivindicat la necessitat d'uns mitjans de comunicació públics i en valencià. És un anacronisme flagrant que una societat avançada del segle XXI, com la nostra, no compte a una televisió pròpia, el principal element de cohesió de territori i de promoció del valencià, que tant pot contribuir al treball de docents, actors, periodistes, cantants, polítics i altres agents que s'esforcen cada dia per la vitalitat de la nostra llengua. El cap del Consell ha recordat que l'acadèmia és un pilar fonamental de la societat valenciana per tal d'aconseguir la imprescindible reconciliació d'algunes opinions respecte al valencià que s'havien tornat irreconciliables des de la transició.